112. Telèfon d'emergències. Jaume, tu què prefereixes, el cine o el teatre? Collons, el teatre. Bueno, però és que el cine et permet veure, estar a diferents escenaris en el mateix lloc. Amb el teatre també, Bueno, però hi ha pel·lícules que t'enganxen, que et fan seguir, que et fan vibrar. I el teatre no? Bueno, però el cine et permet emocionar-te, et permet... Exactament igual que el teatre. Guaita, vols emocionar-te? Vols quedar enganxat a la cadira? Vols disfrutar? Doncs clar. Collons, vine al teatre de la Festa Major. S.O.S. Una pel·lícula, teatre, un teatre, pel·lícula, però és genial, hòstia, és genial. Ja ho sé, perquè penses que t'ho he preguntat. M'ho puta, tu, eh? Sempre igual. 112. La Generalitat al teu costat.